Hola a tots i a totes. La classe d'aquesta setmana de música el que farem és tocar la bateria. Sí, sembla com una cosa estranya, però intentarem tocar la bateria. A veure, sabem que la bateria, i això ho hem vist a classe, és un instrument de percussió que engloba dues famílies d'instruments, que són els membranòfons i els idiòfons. Sabem que hi ha membranòfons com la caixa, el bombo, els toms, i idiòfons com els plats i els xarles. Avui nosaltres intentarem fer una bateria casolana. Intentarem imitar únicament un bombo, una caixa i un plat. I com ho farem això? Doncs mira, el plat, jo el que he utilitzat és una cassola metàl·lica. Farem servir una cassola metàl·lica de plat, tenint un instrument idiòfon, sí? Llavors, un altre instrument que utilitzarem és la caixa. La caixa, jo he agafat un bol de les amanides, sí, un bol d'aquests d'amanides per imitar la caixa. La caixa a la bateria és un instrument membranòfon, aquí seria un bol de plàstic, seria idiòfon, però a la bateria és un membranòfon, i llavors utilitzaríem el bombo. I el bombo jo, el que he fet servir és aquest gibrell de la roba neta. Sí, llavors, i per picar utilitzarem les baquetes, que seran 2 culleres de cuina, en el meu cas de plàstic. Sí? Llavors ja tenim instrument membranòfon greu, instrument membranòfon més agut que el bombo i un instrument idiòfon. Llavors, per poder tocar, sí, aparto això una miqueta cap aquí, per poder tocar, i abans d'ensenyar-vos la partitura, us he d'ensenyar els símbols que hi ha a la partitura. A la partitura hi trobarem diversos símbols. El de dalt, que és una rodona amb una espiral, significa que amb el bombo hem de fer un fregat. Sí, hem d'agafar el bombo, hem de fer un fregat així. Molt bé, llavors tindrem figures rítmiques, com teniu aquí baix, que ens marquen el ritme, i després hi haurà aquests simbolets, un quadrat que seria tocar la caixa, una rodona que seria tocar el bombo i un triangle al revés que seria tocar el plat. Sí? Un cop he explicat tot això, el que farem és veure com és la partitura. Si ens hi fixem a la partitura, a la part central hi ha el ritme i a la part superior és el que es toca amb la mà dreta i l'altra, a la part inferior, el que es toca amb la mà esquerra. Llavors, fixem-nos que a mesura que va avançant la cançó, damunt del ritme o a sota del ritme, depenent si és la mà dreta o la mà esquerra, ens surten els simbolets de que si s'ha de fer amb el bombo, amb la caixa o amb el plat. Bé, si tot això us sembla una cosa molt feixuga, molt atabalada, que costa molt entendre, aquí dalt us deixo els suggeriments, el tutorial de com fer la cançó a poc. La cançó que tocarem, que això és una cosa que no havia dit fins ara, és una cançó de charango que es diu Compta amb mi. I sona així. Amb mi a l'últim sospir de la nit i en el primer alè del dia els teus llavis quan badallis compta amb mi. Compta amb mi quan s'oxidin els dies si la boira entela els vidres dels teus somnis quan no els trobis
heu vist el vídeo, si teniu qualsevol dubte, recordeu-vos que podeu mirar el tutorial. Espero, i us ho dic de tot cor, que us ho passeu tan bé com jo m'he passat preparant aquesta activitat. Espero els vostres vídeos. Adéu-siau, fins la pròxima!